Josep Palau i Fabra i Joan Perucho eren dos amics dels anys 40, els dos poetes, i molt inquiets. Aleshores, en aquell clima negre fosc dels anys 40, buscaven adeleradament coses que els permetessin sortir de la negror. I en van trobar una que va ser providencial, que va ser Joan Miró. Van anar a veure Joan Miró, van conèixer Joan Miró, els va deixar en estat de coma, i a partir d'aquí es va establir una relació a tres bandes, que més tard va ser a quatre perquè s'hi va afegir Picasso. Aquesta exposició examina la relació d'aquests quatre grans personatges, dos poetes i dos pintors, al llarg de 20 i tants anys, i en la qual comença en aquest moment en què coneixen a Miró i que culmina en el moment en què el Perucho és director de l'editorial Polígrafa i impulsa dos llibres, un que és Joan Miró i Catalunya, que és un llibre del Joan Perucho, i Picasso a Catalunya, que és un llibre del Palau i Fabra. I llavors, en aquest llibre, són dos llibres que marquen per primera vegada, d'una manera molt clara, la relació d'aquests dos artistes amb Catalunya. Aquests dos llibres són importants perquè estan escrits en quatre idiomes. L'any següent es fa la edició catalana i, d'alguna manera, inicien un procés d'internacionalització del que és la vinculació monogràfica entre Picasso i Catalunya i Miró i Catalunya. En el cas de Picasso, la tasca de Palau i Fabra va ser importantíssima, gràcies, en part, en aquesta confiança que li fa Joan Perucho, i d'alguna manera es produeix per primer cop un relat, diguéssim, sistemàtic de la vinculació de Picasso amb Catalunya. Un relat que fins que no el fa Palau i Fabra no existeix com es coneix actualment. I a més ho fa a partir de les converses personals amb el propi Picasso. Per tant, diguéssim, es tracta d'un material de primera mà que, d'alguna manera, Palau té el privilegi de treballar i, en aquest sentit, gràcies a poder realitzar aquest llibre, Picasso a Catalunya, d'alguna manera tenim una primera base, diguéssim, des del punt de vista bibliogràfic per a tots els estudis picassians que es realitzaran en el futur. Hem de tenir en compte que el propi Picasso, quan va rebre el llibre de mans de Palau acompanyat de Perucho, d'alguna manera es va fer molt content de veure com des de Catalunya, diguéssim, hi havia un expert picassià, Palau i Fabra, i un editor, Joan Perucho, que estaven d'alguna manera exhumant els seus anys catalans, no? L'exposició el que fa és reconstruir tota aquesta relació amb documents i amb molta obra poc vista que ve de les col·leccions privades dels dos, perquè en aquest intercanvi entre ells doncs, hi havia quadres, dibuixos, poemes, tota una sèrie de material, revistes, tota una sèrie de material que s'anaven intercanviant i que és el que ensenyem en aquesta exposició.